sobretot la feina a totes les treballadores que han participat en l'elaboració d'aquest Consell Municipal de Salut. Ha requerit bastant d'esforç i no s'ha agafat el camí més fàcil, s'ha agafat el camí que es considerava millor, aquell que pogués crear un Consell Municipal de Salut que fos adequat i el més adient a la nostra ciutat, que pogués recollir perfectament la realitat de la nostra ciutat i que pogués també ser capaç d'incorporar totes aquelles visions i aquells agents que participen en la construcció d'aquesta ciutat com una ciutat en la que apostem per la salut. S'ha realitzat la constitució, l'elaboració de l'ordenament a través d'una metodologia participativa, recollint amb aquesta participació aquesta visió i aquest abordatge des d'una perspectiva comunitària i amb una definició de salut àmplia i integradora, fomentant sobretot la prevenció. Estem en un moment en què estem veient evidències de la importància de cuidar la salut, de tenir aquest tema molt ben cuidat i de la seva prevenció i la seva cura a molts nivells. Avui, de fet, ja portem una proposta a l'apartat de mocions per donar contingut a aquest Consell Municipal de Salut i volem remarcar que fa just un any que va ser una proposta aprovada aquí al plenari, que avui ja comença a ser una realitat i que esperem que sigui un projecte que ha tingut voluntat i que s'ha constituït amb voluntat de perdurar en el temps i que, per tant, creiem que comença fort i esperem que a través del nou govern i considerem que amb la nova consellera creiem que s'ho creu i que la veritat hi confia i que es pugui continuar aquest projecte i que pugui tirar endavant i començar fort. Gràcies. Moltes gràcies.